Vostè viurà molts anys. Però entre els 40 i els 50 passarà una mala època. Tindrà problemes econòmics. Però, en canvi, haurà superat una forta crisi sentimental. Veig que vostè té un caràcter molt emprenedor. Doncs la veritat, jo no hi veig res. A vostès no els preocupa el futur? No s'han preguntat mai on hauran anat a parar totes les coses que tenim al voltant d'aquí 1, 2 o 3 segles? Hi haurà hagut avenços tecnològics importants? Haurem tornat a les cavernes? Haurem descobert la vida en un altre planeta? O ens hauran descobert a nosaltres? Avui tractarem de tot això, de fer prediccions sobre el futur llunyà i sobre el futur més immediat també. Ara bé, una cosa sí que és certa. D'aquí a 100 anys, tots calbs. Per molts anys. Gràcies. Oh, que boniques. Com et prova l'aniversari? T'han fet molts regals, ja? De moment, només un. Aquest ram de flors. I en Daniel encara no t'ha regalat res? En Daniel? Segur que ni se'n recorda que avui és el meu aniversari. Apa, noia, no siguis així. Tan atent i amable que és el teu home. Segur que t'haurà preparat alguna sorpresa. Una sorpresa? Si és com l'any passat, que l'endemà li vaig haver de dir que el dia abans havia sigut el meu aniversari. No crec que m'hagi preparat cap sorpresa. En tot cas, m'haurà preparat la mateixa sorpresa de cada dia. Ja m'ho imagino. Arribaré a casa i el trobaré escarxofat al sofà mirant la televisió. Em preguntarà mecànicament: què, com t'ha anat el dia? Estàs gaire cansada? I jo, esclar, li diré que sí, que estic molt cansada. Però tu creus que ell haurà sigut bo per preparar el sopar i que, com cada dia, l'hauré de fer jo? Li diré que com a mínim pari la taula. I ell em contestarà: sí, ara mateix. Però es quedarà quiet mirant la televisió com un mussol. I el més probable és que no hagi comprat el pa que li he encarregat abans de sortir i que ni tan sols hagi rentat els plats de l'esmorzar. Segur que t'haurà preparat una sorpresa. No crec que m'hagi preparat cap sorpresa. No haurà sigut bo per preparar el sopar. És probable que no hagi comprat el pa. Au, va, dona, no siguis tan pessimista. Quina poca confiança que tens en el teu home. Jo estic segura que se n'haurà recordat. Ja veuràs com quan arribis a casa et tindrà preparada alguna sorpresa. Potser t'haurà preparat algun sopar romàntic a la llum de 2 espelmes. I qui sap si no hi haurà algun regal amagat en algun racó de la casa. Vols dir? Però si ni tan sols m'ha felicitat aquest matí. Ja veuràs com sí, dona. I encara vés a saber si no et portarà a ballar en alguna sala de festes. No ho crec. A en Daniel no li agrada gens ballar. Doncs potser haurà pensat en una ballada íntima, tots dos sols, amb una música suau de fons. Em sembla que no el coneixes gaire, en Daniel. Ja veuràs com et tindrà preparada una sorpresa. Potser t'haurà preparat un sopar romàntic. Qui sap si no hi haurà un regal amagat. Vés a saber si
Vés a saber si no et portarà a ballar. I jo que em pensava que no te'n recordaries. Ah, ets una meravella! Xampany! Ah, quin detall! Sí, xampany. L'he guanyat en Ramon, ladroguer. Que l'has guanyat? Què vols dir? És que ens havíem apostat una caixa de xampany. Ell deia que perdríem i jo que guanyaríem. I hem guanyat per 1-0. Així no l'havies comprat per al sopar? Jo em pensava... Com que he vist la taula tan ben parada... La taula? Ah, sí. No t'ho havia volgut dir. És que tinc una sorpresa per tu. Em sembla que ja sé quina és. Ja l'has vista? I on és? Que ja ha tornat. Que ha tornat? Qui ha tornat? La meva mare? Que no dius que ja l'has vista? No t'ho havia volgut dir per donar-te una sorpresa. Ha vingut a passar uns dies amb nosaltres. La meva sogra. Bona nit. Hola, Maria Mercè, com estàs? Així que la taula, el sopar, tot ho havies preparat per la teva mare. I això? Ah, ja l'has vist? És el xal que m'ha regalat en Daniel. Ai, com que demà és el meu sant, és tan bon fill. Maria Mercè! Maria Mercè! Maria Mercè, què et passa? Què tens? Maria Mercè! Ja veuen que això de les prediccions a vegades resulta enganyós. Els nostres amics de l'Avinguda del Desastre també fan prediccions. Prediccions sobre un futur més llunyà. Posa-hi un empat, serà un empat. Com ho saps? Per sentit comú. En sentit comú no encertaràs mai una travessa de 14. Posa-hi un 2, Miquel. Mireu què diu aquí. Sí, filla, llegeix les notícies. Que això que ningú no digui ni asa ni bèstia. Un milionari que abans de morir-se ha manat que l'hibernessin. L'any 2025, si la ciència ha avançat tal com pensa, el descongelaran i li curaran la malaltia que tenia. Un optimista. Jo també ho faria, si pogués. Jo no ho necessito. L'any 2025 em trobaré tan bé com ara, si Déu vol. Ah, sí? Per descomptat. Com us l'imagineu, l'any 2025? És probable que els extraterrestres s'hagin comunicat finalment amb nosaltres. I què vols que vinguin a fer al món els extraterrestres? Justícia! M'és igual que ploris. No vull anar-hi al Cosmocinema. He quedat amb una noieta d'Alaska per dur-la a donar un tom en el meu taxi coet nou. Un extraterrestre! Alfonso, miserable, sàpigues que he vingut a fer justícia. Els plans d'aquesta santa han arribat al nostre planeta. Si no et cases amb la Neus,
destruirem la terra. Pietat! Em sacrifico! Em casaré! Ha calgut l'amenaça d'una guerra de les galàxies. Però a la fi ets meu. Bandarra! Què vols dir amb tot això? Els extraterrestres no s'hi ficaran amb si em caso o no em caso. Si de cas, em donaran un premi per haver resistit la tentació. A més, vés a saber si el món no haurà evolucionat tant que estarà en mans dels taxistes l'any 2025. Semblaria lògic que els vehicles particulars haguessin desaparegut i que els taxistes fóssim els amos. No és probable que necessitem taxis. Ens traslladarem d'una banda a l'altra amb el pensament. Pensaràs al lloc on vols anar i plaf, ja hi seràs. L'any 2025, la societat estarà en mans dels metges. És clar que sí. I què has de dir, tu? Sempre la veritat. Els trasplantaments revolucionaran el món. Senyores i senyors, a continuació i per a tots vostès, tindré l'honor de fer una petita demostració de la tècnica que fem servir per als nostres trasplantaments. Aquí tenim un pobre diable, el cos del qual no ha servit mai per res. Això fa pensar que necessita un trasplantament total i que només llavors podrà ser feliç. Senyores i senyors, li trasplantarem el cervell al cos nou que necessita. Senyores i senyors, el trasplantament ha estat un èxit. Vet aquí el pacient finalment feliç amb el cos que necessitava. És que només m'heu de prendre el pèl a mi avui. És ben possible que en el futur les coses vagin com diu Antoni. Ja pot ser, efectivament. Jo no sóc tan optimista. Vaja, gràcies. L'any 2025, els problemes d'avui dia, tots els problemes, qui sap si no s'hauran multiplicat per 100. La població, molt probablement, s'haurà duplicat o triplicat. Hi haurà un autèntic drama d'habitatges. No ens podrem ni moure. Miquel! Miquel! Perdoni! Saps si veu un xicot que es diu Miquel per aquí? Miquel? No l'he sentit mai, aquest nom. A tu et sona, això de Miquel? I li han dit que vivia aquí? En aquella habitació d'allà. Lluny! Jo què sé, pobra de mi. Una servidora no hi ha estat mai. No m'agrada viatjar. I d'on ve vostè, que no la tenia vista? Del carrer. Del carrer? No pot ser que la sentiu. Del carrer. I jo que em pensava que no existia el carrer. Deu fer molt que em va sortir. No gaire. Només 3 anys. Amb el seu permís continuaré avançant. Em faria com una il·lusió trobar la persona que busco abans de complir els 80. A veure aquest colze perfecte. Ja he avançat 1 mil·límetre. És que hi tinc molta pràctica. Miquel! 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 Pot ser veritat que les coses de l'any 2025 passin com tu dius, però potser és exagerat. Evidentment que exagerat, ja ho pots ben dir. No és probable que la humanitat arribi a ser tan desgraciada. Dona, jo penso que la Carme ha exagerat. Però contra el que ell es pensa, ha exagerat per massa optimista. Doncs com ho veus, tu? Que com ho veig jo? Les bombes hauran arrasat el món i no quedarà absolutament res. Res excepte jo, naturalment.
Ja, no m'estranyaria que tinguessis raó en tot, excepte en això, que tu hi quedis per llavor. Tot això és molt interessant, però jo m'imagino el futur molt diferent de tal com l'heu anat pintant. Ah, sí? I com se l'imagina, senyora Mercè? Tal com serà de veritat. És impossible que deixi de ser tal com el veig. Engegui. Com el veu? És molt senzill. Aquesta tarda he viscut una falsa esperança. He estat a punt d'atropellar amb el taxi un vianant i per un instant m'ha semblat que era Toni. No em ves dient. El dia que acabi la carrera de medicina i em demanis que t'operi la pròstata de franc, tornarem a parlar-ne. En lloc de discutir, acompanyeu-me al bar de la cantonada i celebrarem un dels meus dibuixos de joventut ha estat adquirit pel Museu d'Art Rupestre. Tu no et mouràs d'aquí sense demanar-me permís. I no me'l demanis, perquè no te'l donaré. Ai, això sí que és una parella d'enamorats. En fi, tot com sempre. I que per molts anys. La senyora Mercè ens ha sortit una mica conservadora. És clar que els seus amics més aviat tiren a pessimistes. I vostès, com se l'imaginen el 2025? Mentre s'ho pensen, recordin alguna de les expressions que han utilitzat la Neus, en Miquel i companyia. Com us l'imagineu l'any 2025? És probable que els extraterrestres s'hagin comunicat finalment amb nosaltres. I què vols que vinguin a fer al món els extraterrestres? Justícia! Què vols dir amb tot això? Els extraterrestres no s'hi ficaran amb si em caso o no em caso. Si de cas, em donaran un premi per haver resistit la tentació. A més, vés a saber si el món no haurà evolucionat tant que estarà en mans dels taxistes l'any 2025. Semblaria lògic que els vehicles particulars haguessin desaparegut i que els taxistes fóssim els amos. L'any 2025, els problemes d'avui dia, tots els problemes, qui sap si no s'hauran multiplicat per 100. La població, molt probablement, s'haurà duplicat o triplicat. Hi haurà un autèntic drama d'habitatges. I amb això arribem a la fi d'aquest programa. Ah, i si volen saber la meva opinió, el futur serà meravellós i ple d'alegria.